aquest discurs, aquest discurs del primer. Realment estic molt honorada que m'hagi fet padrina, que no m'hagi fet reina, perquè és molt... És molt ara, en el món del meu cap hi ha molta tendència a fer reina, cada reina, no? I ara, en aquests moments, fer-te reina és una mica complicat. Està molt de capa de vida. Sí, per tant, aquest és el primer agraïment, perquè tothom busca bons padrins. O sigui, si tens un bon padrí, tires endavant. Si tens un bon o mal rei, és igual, perquè no funciona. El segon agraïment va perquè m'hagis fet padrina, d'un vi. O sigui, jo visc envoltada de vins, dedico això de la cuina de la restauració, de manera que visc envoltada de vins. I quan veig el vi és l'alegria, és un moment d'alegria, és un moment de bonomia, és un moment de la felicitat. Brindem, passeu-nos-ho bé, no? També la meva mare sempre ho deia, no? Quan tinguis aquells dies una mica així, ella feia molt gràcia, me deia, vos veu una mica un alejo, fes un alejo, sempre deia, un alejo, i un alejo era una cosa de vida, eh? Passava per l'alcohol, l'alejo. I, per tant, home, és una alegria immensa que et facin padrina d'un vi, perquè és el concepte que més se li associa, d'alegria. A més que sigui un vi del Montsant, això ja em té el cor, ja m'heu robat el cor, perquè jo tinc una vinculació molt estreta amb el Montsant, perquè tinc una cunyada que n'és filla, és filla de Capçanes. Aquesta cunyada es diu Carme Pena, de manera que tenia els seus fills es diuen Parellada Pena. Va ser una gran alegria que vinguessin els seus fills a casa, una Parellada Pena. Jo amb els anys m'he casat amb un molt bon noi que es diu Santi Alegre. Llavors els meus fills es diuen Alegre de Parellada i els seus cosins Parellada Pena. Ens uneix el vi. Ens uneix el vi. I entre uns i els altres fem que les penes es transformin en alegries, que és una mica aquesta la idea d'avui, no? Que tot sigui una alegria, que cada dia puguem brindar per aquesta alegria, per tenir... perquè aquestes petites penes amb una mica d'alejo es transformin en una gran alegria. I el tercer agraïment és que aquest vi, a més que sigui padrina d'un vi del Montsant, solidari, això ja és un gran, no? Perquè si algú m'ha escrit una vegada que sempre parlo de la meva admiració profunda per a Mari, que les meves vacances, jo resumeixo, les meves vacances són molts encreuats. Quan començo les vacances, apago els fogons, tanco l'ordinador, dic, ara és el moment dels molts encreuats, no? I aquest petit estona és realment el que més creueixo a les vacances. Llavors, empaltada per aquesta proximitat i aquesta admiració, avui faré, segurament fent un ridícul estrepitós, faré servir les teves estratègies per arribar... Són molt encreuats? No. Però m'he mirat aquesta paraula, solidari, me l'he mirada, l'he capgirada i al final he vist sol. Què té aquest sol? Té un sol que ens atrau, no? Que ens dona vida i que surt cada dia. De manera que aquest sol que surt cada dia hauríem de fer cada dia la nostra acció solidària. I per això jo proposo que l'acció no sigui solidària, sinó que sigui solidària. Cada dia, o sigui, la nostra acció és solidària. I transformem aquest mot per fer-lo més proper. Perquè si tots solidariem cada dia, doncs farem com el sol, no? Tots anirem a buscar aquest solet, aquest atraurem. I de fet, és això, el sol, sense sol, la societat... Ai, sense sol, veus? Tenia preparat per fer-me curs. Però si els éssers vius necessitem el sol per viure, la societat necessita la solidaritat per viure. No? Per ser viure. I això ja ho hem acabat. M'ha sentit alejo. Ah! Estem molt capocats, eh? Una mica. Bé, ho has fet molt bé, Ada. Sí. Enhorabona. Molt bé.
sé quina estratègia seguiré, però primer abans de dir per què he vingut aquí i que els conceptes claus del vi i la solidaritat, volia fer una pregunta. Senyor Bota, el seu cognom, Oriol Bota, amb accent o sense? Sense accent. Sense accent. Doncs a partir d'ara li posa i ja ho comprendrem, això. Diguem, una bota de vi vindria a ser aquesta mena d'estris que tenim per aquí, no? Més coses per cognoms no se m'han acudit. Però quan vaig dir una vegada, tota la vida que he tocat la vegada, sí, que vaig néixer. Sí, sí. Esclar. No, perquè és que tinc un nom. Sí, això. Sí. Però tu vas ser i vas descobrir que sóc un parell d'ara. Anna, parell, Anna. Jo dic, però per favor, Iba, tu vas dir que no estàs de 5 anys. Tu t'has dit que m'ha de parellar fins que no vas entrar. Avui dia és un problema, no vas fer notar. Doncs jo faré un parell de consideracions només, i és per què, perquè sóc aquí, no? Primer de tot perquè jo he estat sempre un gran consumidor de vi, des de petit, perquè ja teníem gent de la família, diguem, a l'entorn que s'hi dedicava, i a Matadepera on passàvem els estius, hi havia encara el costum de berenar pa amb vi i sucre. D'una manera que jo me'l prenia amb aquella alegria sense cap mena de problema de consciència que ara tindríem, no? I després, doncs, d'una manera natural i amb intenció. Sempre n'he estat un consumidor, no? Quan em van demanar, a través de Sant Joan de Déu, de la Fundació, quan em van demanar, doncs, d'apadrinar aquesta iniciativa, doncs em va semblar molt original, em va intimidar una mica, els he de dir que estic força intimidat perquè això és una sala d'art i figura que l'Ada i jo després haurem de dibuixar o fer una etiqueta, i jo reconec que tinc un currículum, diguem, escolar bastant de nen repel·lent, perquè era un nen amb lleres de nen, tenia molt bones notes en tot, llevat de plàstica. I dic que no sou fatal i alguna cosa haurem de fer, però m'intimida. Ho puc escriure, puc fer un encreuat i tot això, però ho farem molt de bon grat, molt de gust. Detecto també amb una mica d'inquietud per la cosa reial que dèiem, que jo el vi sempre l'he definit, els mots encreuats, com sis romans amants de Bacchus, perquè ve baixa i, és a dir, el número 6, és a dir, sisè, que és vi, en els romans, i em sembla que ens en farem tips de veure la ve baixa i la i, perquè ja hi ha avui a les portades de tots els diaris, d'aquests propers amants, però bé, no... Felip Vi. Felip Vi, veus? L'ara hi ha Felip Vi, directament. Nosaltres, jo proposo... Pepe Botella. Pepe Botella. Durarà poc. Jo proposo, a partir d'ara, no dir Felip VI, sinó dir Felip Vi. Fa 15 anys, per entendre'ns, hi tenia una certa prevenció personal en qualsevol iniciativa que es posava. Des que Bob Geldof va començar a fer concerts benèfics, primer es dèiem benèfics, després solidaris, jo tenia com una certa recança o m'ho mirava, diguem, amb uns ulls d'una certa prevenció. A la meva vida i a la nostra vida a casa hi ha un moment clau, que és l'any 2000, quan va néixer el nostre fill, en Llullo, que va néixer amb paràlisi cerebral, i al costat del qual vam viure 9 anys i mig joiosos, allò, els millors anys de les nostres vides, que deia aquell, i allò ens va canviar no la vida, no la ideologia, no grans canvis, però sí la manera de mirar les coses, no? I una de les coses que sempre, diguem, o que amb els anys m'he anat adonant, és descobrir com la voluntat, que vol dir allò que mou a la gent, és una força realment poderosa i que, tot i que es pot caricaturitzar i que a vegades n'hi ha per caricaturitzar-ho, perquè hi ha gent que en fa usos bastant espuris, en el fons el que mou la gent a fer iniciatives solidàries és una d'aquelles coses que podem salvar de la condició humana, de les poques que podem salvar, i en aquest sentit em sembla fantàstic i sempre que puc m'hi afegeixo, no?
i per acabar més i per intentar racionalitzar-ho, jo quan vaig fer aquest canvi de xip o aquest canvi de mirada intentava veure de dir què és o com ha de ser, no? la solidaritat o això de dir ajudem, perquè sabeu que hi ha moltes aproximacions, a vegades molt paternalistes, molt, diguem, d'una tradició molt respectable, probablement, però molt de dir ai, pobrets, ajudem-nos i tot plegat, i a mi això encara ara, Varela, ens ho leva i no hi estic gens a prop. I aleshores vaig fer el que fem, cada un té les armes que té i els que ens dediquem a viure del cuento o a escriure històries, això m'ho vaig acabar portant a la meva via narrativa i amb això us ho explicaré un cuento molt breu, però basat en fets reals, no? Que és per mi la solidaritat i extrapolable del que és la convivència gairebé social, no? A tot aquest afer social. I és que jo, i això em va passar, després ja ho hem anat vestint, jo vaig néixer a Nou Barris, la perifèria, que podríem dir, de Barcelona, i com els deia, ja de ben jove vaig sondejar les tastes de vins i altres beuratges, de manera que sortíem sovint de nit amb els amics i anàvem de festa, i tornàvem, i jo recordo que gairebé com un mite pel carrer Amílcar, Cartellà Amílcar, que per aquí conegui Nou Barris, doncs és una zona coneguda a prop del Passeig Maragall, jo solia tornar perquè festejava una noia que havia per allà i passava per allà, i em tenia fascinat un edifici, que per mi era gairebé com un mite, no? I passava per allà i el veia preciós, fa cantonada, encara existeix ara, i una nit el vaig veure amb tot de rajola valenciana, no? Blava, preciós, i vaig dir, quin edifici, no m'havia fixat, aquí el meu barri, això, que era una antiga fàbrica i tot plegat. Una altra nit, tornant de farra amb beuratges diversos i a altes hores, em vaig buscar-lo i em vaig fixar, el vaig trobar, però no tenia rajola valenciana. De sobte, era d'obra vista, no? I deia, sabeu, un moment, però això no era aquí, em devia equivocar. Una altra nit encara, que sortia cada nit, i havia passat una setmana o així, tornant a altes hores i en estat, diguem, d'alegria, aquesta alegria allunyada de pena, buscant el meu edifici, el vaig veure i estava tot blanc. Vol dir que l'havien guixat tot de guixades. De sobte hi havia nits que veia les finestres grosses, altres nits les veia més petites, altres nits, vaja, i quan ja estava començant a dubtar de les meves pròpies capacitats mentals i, en fi, i psicotròpiques, no?, sobre aquest misteri de l'edifici mutant del meu barri, un bon dia vaig decidir el que s'ha de fer, que és veure les coses a la llum del dia, també, i vaig passar de dia, però no havia fet mai. I vaig passar de dia i em vaig adonar d'on era el misteri d'aquella màgia, d'aquella edificació que jo tenia i de tot plegat. Era una escola de formació professional de paletes, guixaires, pintors i rajolers, que encara ara el meu barri ara simplement creix i ara no és de paletes, però encara funciona. De manera que els estudiants d'allà feien pràctiques sobre el propi edifici i quan feien classe de guixaire, doncs cony, el guixaven, que tenien, si no, la seva façana, no? I allò que va fer gràcia veure-ho realment, a mi em serveix per explicar-me i per explicar també què entenc per solidaritat, què entenc per convivència, què entenc per viure en societat, que és no tenir mai uns prejudicis, una plantilla, una qüestió molt marcada, molt fixa, molt intocable, no admetre mai aquesta cosa que de vegades des de moltes instàncies se'ns vol vendre com la ineluctabilitat de certes coses. És a dir, llevar-se cada matí com si el món estigués per fer, amb capacitat, mira, m'estan trucant de l'edifici aquest. Doncs, com us deia, tenir sempre els ulls disposats a veure el món per primera vegada cada matí. I jo sempre he vist que en l'àmbit de la solidaritat, les mirades que he vist de la gent que s'hi dedica de debò, no per cobrir les aparences o per fer-se una quota de posar-se medalles, el que els mou és molt semblant al que movia aquells nois d'FP que anaven canviant aquell mateix edifici en el qual continuaven anant a estudiar cada dia, que podia ser diferent, no? De manera que, en fi, espero que tot aquest rotllo els hagi pogut transmetre la meva idea i no calgui que vinguin a veure quan dibuixi l'etiqueta que hauré de deixar per dir ara, perquè una cosa és viure el cuento i una altra cosa saber dibuixar. Aquí hem dit que era solidaritat, però dius que això és molt útil quan estem fent aquesta experiència.
ens permet finançar és una beca de recerca en càncer infantil. És útil perquè o s'investiga aquestes malalties que afecten 200 nens cada any, encara tenen taxa de mortalitat. És la primera causa de mortalitat en nens fins a 14 anys i la segona després dels accidents, o amb els següents plans d'edat. Dir-vos que hem d'estar orgullosos de tenir una sanitat de molta qualitat i un grup de recerca entès, per tant, no és una cosa baladí, que a més té un valor en la mesura que ja porta uns quants anys, per tant, perdura en el temps, i en un moment on tot trontolla, identificar aquelles coses que ens permeten tenir una societat més sana també és això, per tant, estem molt contents. I res, he d'explicar-vos que això han aconseguit ells, ho hem dit, però a vegades no queda prou clar, que el 100% de totes les col·laboracions són desinteressades. I quan diem el 100%, és que és el 100%. I que quan diem que és la implicació del poble i és la implicació de la societat civil, és la implicació de tothom del poble, més, no ho diuen ells, més fins i tot que la festa major que es discuteixen, si estic a l'alcaldia o això, o sigui, aquí tothom surt, i jo ho he vist, tothom surt, i que a més cada any anem sumant més i més gent que ens ajuda a fer possible. Per tant, dir-vos que això és molt útil, que estem molt contents, i explicar-vos una mica que això s'emmarca en allò que diem la sanitat, que també ha d'investigar, perquè si no, és evident que avui aquestes malalties minoritàries les empreses farmacèutiques no investigaran perquè vols fer la compta. Al final fan el seu comptat regulat i nosaltres creiem que tothom té dret a la salut i que tothom ha de poder fer. I a més tenim una mort. Per tant, només explicar-vos això. Gràcies.